Joan Ximena és el candidat a la batllia de Felanitx pel bloc per Felanitx. Joan, bon dia. Bon dia. Com així has triat aquest lloc de l'aparcament de l'Hospici per fer aquesta entrevista? Mira, ja crec que és representatiu, perquè per una part tenim l'Hospici, que hem reobert en aquesta legislatura, que era una demanda per tancament que es va fer a la legislatura passada, i per altra part som en aquest aparcament que acabam de fer i que també és un d'altres objectius que han duit a terme, que és crear places d'aparcament dins Felanitx. Què t'ha duit a tornar a presentar-te com a candidat a la batllia en aquest l'altre bloc? Bé, la veritat és que m'ha costat decidir-me, perquè han estat 4 anys molt durs, de molta feina, però bé, mos hem trobat en que 4 anys per d'un projecte endavant no basten, són insuficients, i per això trobant que 4 anys més podríem acabar molts de projectes que hem iniciat en aquesta legislatura i de nous que tenim pensat dur a terme. Quins són aquests nous que duríeu a terme i també quins són els que encara no heu acabat i voleu acabar? Bé, crec que el primer és un històric, que és el Pla General. No ha avançat en la mesura que nosaltres ens esperàvem i és per això que hem fet la contractació d'un equip redactor per tal de tirar endavant el projecte. Crec que és possible, dins la pròxima legislatura, aprovar definitivament el Pla General, però així tot encara s'hi ha de fer molta feina. També ens fa molta il·lusió la segona part de l'hospici, per fer pisos tutelats o pisos en supervisió. Allà demandes històriques com pugui ser la pista d'atletisme a una escola nova, etc. I tot això són projectes nous que duríem a terme, més projectes que ja tenim en marxa iniciats, com altres reformes de carrers, com Sant Miquel, a Roca Vella, etc. El fet d'haver estat en el govern ha estat un balanç positiu, així ensopat amb un pacte a 3 partits? Jo crec que sí, vull dir, si va ser que mos passegem per terme i si veiem totes les realitzacions que hem dut a terme, ara he tingut l'ocasió arrel de les eleccions de repassar totes les actuacions que hem dut a terme, jo crec que n'hem fet moltes, i això és fruit d'aquell pacte i d'aquesta col·laboració i entesa que hem tingut en els partits. Vist el resultat de les darreres generals, que no són extrapolables, i que hi hagi 6 partits, tot fa pensar que el pròxim govern que sortirà haurà de pactes. Manco ho veus així o no? Sí, jo crec que les majories absolutes s'han acabat. El fet que cada vegada hi hagi més partits que se vulguin presentar també fa que se fragmenti més la qüestió dels regidors. Regidors n'hi ha de 7 i la mos han de repartir els 6 partits. Segurament entraran aquells 2 nous partits, per tant encara la fragmentació serà major i serà inqüestionable que hi haurà d'haver, m'imagino, si no hi ha sorpreses, que hi haurà d'haver un pacte, ja sigui de dretes o ja sigui d'esquerres. I s'ha de pactar a qualsevol preu o val més estar a l'oposició? No, pactar a qualsevol preu no. Jo crec que hem de ser exigents, hem d'exigir en el pacte que s'afirmi responsabilitat per igual a tots els partits, feina per igual i per tant no firmarem un pacte a qualsevol preu. Ara ja podríem començar amb un parell de coses, per exemple, de temes més concrets. Un poc, per exemple, el centre de Felanitx. S'hi ha fet feina, però encara falta molta feina de fer. Cada dia el centre, la gent si quan es va morint, se van tancant cases, comerços també quan es van jubilant també. Què podem fer més? Què es pot fer perquè el centre reviscoli? No hi ha una fórmula miraculosa. Ara bé, crec que l'Ajuntament ha de portar totes les eines possibles per tal de que hi hagi aquest desenvolupament en el centre. Que és el que hem intentat fer en aquesta legislatura, és a dir, empedrant els carrers del Castellet per fer-les més dignes, creant aquest aparcament, més o manco en el centre, en els carrers Sant Alfons, creant aquestes mesures d'afavorir el petit comerç i d'emprenedors, etc. Això són les subvencions també per rehabilitar cases en el centre. Això són les mesures que ha de dur a terme l'Ajuntament. Ara bé, també hi ha d'haver un esforç empresarial de la gent també que vulgui reformar les cases amb aquestes ajudes que l'Ajuntament facilita i també la incorporació d'un negoci amb aquestes ajudes als emprenedors que se fan. Si Felanitx s'avui d'esport sumt de Felanitxers que se'n van a viure, hi ha un poquet esport també ha de m'estar dient, o sigui, quin port volem, en el sentit de que tampoc no l'han de, ja que té aquesta idiosincràsia especial, què n'han de fer d'esport?
Bé, tenim la problemàtica de que la gent jove i molta gent ja se'n va viure en esport perquè hi ha les cases dels pares o el que sigui i que tenen aquest accés fàcil en esport. Això ha augmentat considerablement la població aquests darrers anys, ha minvat la de felanitx, ha augmentat l'esport i això, evidentment, ens crea una problemàtica de població. Ja crec que la idiosincràsia d'esport s'ha de mantenir, vull dir, això és el que estira precisament d'esport, i ara bé, també se'ls ha de facilitar les infraestructures necessàries per a aquest desenvolupament de la població. Per tant, serà necessari dur més l'administració de l'Ajuntament cap en esport i millorar els serveis que s'estan donant. S'han fet coses, o sigui, heu fet mesures, vull dir, bastant destacades en esport, com pot ser el carril bici a la primera línia, o que passeig peatonal que ara se fa fins a el Babo, un poquet, vull dir, s'han fet diverses coses en aquest sentit, diguem, donar més prioritat en els vianants que no en els vehicles. Efectivament, vull dir, una de les primeres reformes que van dur a terme era el projecte que havia iniciat del vapor Santuari, després nosaltres van fer les reformes carrer Corter, ara en els propers mesos farem el de Rodrigo de Triana, se va fer aquesta millora, que crec que en el principi va costar un poc, però després ja crec que la gent està molt contenta d'una sola circulació a la primera línia i d'aquell carril bici, que va fer més digne per la gent, i crec que una demanda que també era de fa molts anys de donar una solució a l'alternança de vehicles, gent a peu i bicicletes per la carretera del Far, crec que amb aquesta via verda, que ara estem a punt d'acabar, ja crec que la gent estarà contenta, se podrà passejar més tranquil·lament per dins ell, ja no haurà de compartir cotxes, i crec que totes aquestes mesures dignifiquen un poc més en esport. Vàrem aconseguir dur aigua potable, reformar les bombes impulsores, vull dir, ja crec que en esport hem duit a terme bastantes reformes. Ara fa poc hem tancat en els cotxes l'aparcament de la plaça de Sant Jaume, trobant que la plaça ha de ser per la gent, no per els cotxes. Per tant, totes aquestes reformes ajuden a dignificar la vida de la gent que viu en esport. Un dels temes que afecta tot el municipi és la neteja. Neteja en tots els sentits. Tant la recollida domiciliària, que crec que el contracte acabarà aviat, la neteja, diguem, de contenidors, que cada dia només veus fotos i veus llocs on la gent hi du, tal, un poquet, què se pot fer, també el tema de xilleria, que crec que no sé si la que ha quedat pendent, un poquet, que es va neteja, en la paraula, en tot el que engloba, què se pot fer més? Jo crec que la neteja en aquells moments, els fents, millor dit, és la problemàtica més greu que té el municipi en aquells moments, igual que també passa a altres llocs. És a dir, nosaltres hem aconseguit fer una neteja sistemàtica tant en el felanitx com en el esport, diàriament se fa net. Ara bé, tenim la problemàtica de l'incivisme, és a dir, si nosaltres feim net i automàticament, després d'haver fet net, se torna a embrutar, felanitx i el municipi torna a quedar brut. Fem una recollida diària de tots els contenidors. Fem una recollida diària de quan se deixen trastos per llocs, la comunica, i ho recollim. Ara bé, ja crec que no s'havia recollit, hem augmentat la recollida de tonelatges de fents, per tant, recollim més que mai. Ara bé, crec que falta incivisme a la gent, vull dir, no pot ser que la gent s'estigui tirant coses pel carrer, que ens segueixin deixant llits o qualsevol cosa a qualsevol cantó del municipi. Aquí sí que crec que fa falta la intervenció de la policia per tal d'intentar erradicar aquell problema que tenim. I efectivament, l'any 21 tenim la reforma, el nou contracte de recollida, que nosaltres creiem que s'ha de fer una recollida selectiva porta a porta, eliminar contenidors, el màxim contenidors possibles de felanitx, per tal de també millorar un poc aquesta problemàtica. Si no hi ha contenidors, ja no ens hi deixaran tantes coses. I això, entre tot, fa falta un poc de sensibilitat. Un altre tema que per això no acaba d'arrencar, però que darrerament hi ha hagut un poquet d'activitat, és el polígon industrial. Què se pot fer per a reactivar? És difícil en el sentit de que els preus no minven, ni de l'empresa concessionària ni dels particulars, costa adquirir un solar. Si una empresa que està a felanitx i se vol mudar en el polígon a una empresa de nova creació, la despesa econòmica entre comprar solar i fer la nau és molt, i això fa tornar la gent enrere.
vàrem iniciar i vam mantenir a mitjan legislatura bastantes reunions per tal de dur endavant una nau compartida. Hi havia falanitxers i empresaris interessats en aquesta opció, però la qüestió econòmica els va frenar. Vull dir, la despesa que havien de fer era massa elevada i això els va frenar. Jo crec que el problema que té el polígon en aquell moment són els preus massa elevats. Un altre tema, ja que som allà de vora, és aquest dia s'ha sabut el projecte del nou hospital de sociosanitari que se farà aquí. Un projecte suposo que serà una fita important per a Falanitx i ja serà dins aquesta pròxima legislatura. Efectivament, vull dir, quan se mos va fer la proposta de que si nosaltres volíem assumir aquest hospital, tot d'una mos vam parar a fer feina per aconseguir un solar, no ha estat fàcil. El problema que tenia que ara té l'Ajuntament és que s'ha quedat sense sols per equipament i per això estem fent una modificació puntual per aconseguir nous equipaments i el que vam fer tot d'una és posar fil a l'agulla per tal d'aconseguir fer aquesta sessió d'aquell solar a l'hospital. Aquesta sessió està valorada en prop d'1 milió d'euros, vull dir, si mateix l'aportació que fa l'Ajuntament per tal de tenir l'hospital aquí és una aportació important i crec que la millora de tenir aquí servei sociosanitari a Falanitx és importantíssim. No només per lloc de feina, que pugui donar directes o indirectes, sinó també per la facilitat que donarà la gent i ja no s'haurà de traslladar a Xauvet o a la Mar, ja que bon sigui, a visitar els seus familiars i ho tindrà molt més a prop. La construcció d'aquest nou hospital ha duit a la decepció, per dir-ho de qualque manera, dels atletes que veuen que legislatura rere legislatura se'ls prometia una pista de l'atletisme allà. Se farà, a una altra banda, la pista de l'atletisme? És a dir, estem fent feina en la redacció del projecte. Crec que hi ha dues possibilitats, o bé utilitzar els espais que ara de les pistes verdes de tenis que dèiem, o aprofitar el nou equipament esportiu que s'està executant per tal de poder adquirir. I que més o manco és la mateixa extensió de la sessió que se fa a l'hospital i més o manco la mateixa quantia econòmica. Crec que a la pròxima legislatura sí que s'haurà parar fil de l'agulla i fer feina de valent en els atletes per tal de que se resolgui aquesta problemàtica. Un tema que està pendent, o no sabem com està, o si hi haurà una sorpresa a darrer moment, quan queden 2 setmanes de legislatura, és el sindicat. Que en defensa del sindicat l'han de deixar així com està, què se farà? Nosaltres teníem clar que tenien 2 objectius en aquesta legislatura, que era l'hospici i el sindicat. Perquè eren 2 demandes de fa molt d'anys i perquè hi creiem en aquests projectes. Jo crec sincerament en el projecte del sindicat, crec que si el dia de demà s'arriba a fer un centre relacionat amb l'art, amb la figura de Miquel Barceló, no només donarà feina directa, sinó que donarà moltíssima de feina indirecta, perquè si aconseguim dur gent a Falanitx, això repercutirà en el comerç, en la indústria, en la restauració, etc. I que, per tant, jo crec que seria revulsiu que necessita en aquell moment Falanitx per no viure únic i exclusivament o majoritàriament de la construcció i del turisme. Per tant, és important, i més relacionat ara amb la indústria vinícola, que a vegades va agafar més importància, crec que és un fet molt important. Ha durat molt la tramitació, la problemàtica administrativa del Consell és increïble. Tenim suport d'identitat històrica, perquè tenim un top bé estatutaris que venen de Madrid, per tant, els top bé no sortiran directament dels Balears, i ara, dia 15, se reuneix el Consell d'Experts per tal de definir efectivament el preu d'expropiació. A partir d'aquí ja no hi ha res a fer, per tant se dirà quin preu és i el Consell, si li basten els dobbers que té, ja podrà fer l'expropiació directa. Pot ser abans de les eleccions? Ja mos agradaria, vull dir, perquè seria un projecte que acabaríem, que vam iniciar en aquesta legislatura i que acabaríem dins aquesta legislatura. I ara sortirem un poc de Falanitx i anirem fins a Cas Concos. Cas Concos, dos dels temes que, per el que han dit, interessa més a la població és el de la plaça, acabar la plaça, i també el tapadero que se fa, que ve ser una pista coberta en el camp de port, no és així? Efectivament, vull dir, és un projecte que també vam iniciar dins aquesta legislatura. Era una demanda que mos demanaven els conxerrins per tenir un lloc cobert per poder realitzar actes, no només esportius, sinó també d'àmbit cívic, i ja tenim el projecte aprovat, ara està en exposició pública i posteriorment se farà la licitació.
tenim els dobbers preparats dins enguany i dins l'any que ve, per tant se durà a terme. El tema de la plaça, efectivament, han tingut contactes amb veïns, amb veïnats que tenen per poder adquirir solars de la plaça i ampliar-la i també hem de tenir en compte que s'haurà de fer una modificació del planejament perquè aquesta plaça no està dins el planejament actual. Sort, per aquí, un dels problemes que té és que tota la circulació ha de passar per mig del poble. Hi hauria gent que demana com una ronda, com una via de circunvalació. Hi ha res, se podrà fer res dins la pròxima legislatura, tot està supeditat a les normes, al pla general. És a dir, el tema de la circunvalació de Sorta té dues opcions. Una, si nosaltres fem una circunvalació, diríem, des de l'entrada de Sorta fins a la carretera de Cala Ferrera, la podria assumir, seria part de l'Ajuntament. Ara bé, si ja hem anat més enllà de ça, ja entrant dins Santanyí, és a dir, si volguéssim arribar a Calonja, ja entrant dins Santanyí, per tant, hauria de ser un projecte a nivell de Consell. Això, hem fet dins abans que hem fet del planejament, hem mantingut reunions a Sort i tot això, i hem fet 3 propostes per tal de que la gent elegís quina li agrada més. I crec que farem feina dins el planejament per tal de trobar una solució. Però també volia fer menys una altra cosa que també és important a Sort, que no només és aquesta circunvalació, és el tema de l'aigua, que dins aquesta legislatura hem fet un pou i que ja crec que el pròxim objectiu és dur la canalització de l'aigua potable de qualitat a Sort. Tornem a Felanitx, i un dels temes que a Felanitx piquen és el centre. Seria possible peatonitzar tot el centre? És un projecte viable o no? Home, viable és. Nosaltres ara estem, a través d'una subvenció que ens han concedit, estem en tràmits per l'adquisició del solar del carrer de Saigo. Si poguessin dur a terme aquesta compra, podríem fer lloc d'aparcament. Llevant, creant aquell lloc d'aparcament sí que seria possible el carrer de la Costa i el jardí de Sabet fer-lo peatonitzat i tindrien tot el centre perquè fos per vianants. Possible és, evidentment s'ha de xerrar amb totes les entitats cíviques per tal d'arribar a un acord i que sigui possible. Un altre tema que hi ha damunt la taula és una escola nova a Felanitx. Sí o no, o què s'ha de fer? Tenim una problemàtica, en el Joan Capó es va crear per 2 línies, actualment hi ha 3, s'han hagut de reduir espais comuns que tenien i per tant fa falta una demanda d'una escola d'una línia. Se podrà, perquè clar, suposo que també està supeditat en el pla general, vull dir, un solar primer de tot a disposició de la conselleria, vull dir, serà un procés, més hi ha molt de pobles que des de fa molt d'anys reclamen, estan dins barracons, vull dir, serà llarg aquest procés. Això és el que havia comentat abans, vull dir, en aquell moments nosaltres teníem una zona esportiva que hem hagut de cedir per fer l'hospital i el que dèiem s'han quedat sense equipament esportiu, d'educació, hospitalari, etc. Per tant, la pròxima fita de la pròxima legislatura és adquirir equipament solar per equipaments esportius, per equipament d'educació, per fer-hi una escola, etc. Sociosanitari, per si demà vengués una residència o el que sigui, i evidentment s'ha de fer una modificació del planejament perquè aquells equipaments no estan actualment a la normativa urbanística. Un altre problema que és a nivell general, però que a Felanitx hi ha bastanta gent que s'hi ha dedicat o s'hi dedica, i això, quan dic Felanitx me refereix a tot el municipi i fora vila i tot això, és el lloguer vacacional. Com s'ha de regular, com va fer? Perquè molta gent, no vull dir que en visqui, però sí que és una injecció per poder mantenir les cases que un té, o vull dir, o pagar una carrera en fills. Efectivament, el PIAT que ha aprovat inicialment el Consell no ha modificat la qüestió del lloguer vacacional en el municipi, seguim igual. Entenc perfectament que és una entrada per les famílies es poden llogar les seves cases per pagar una carrera en els fills o per les seves despeses, però també hem de tenir en compte que creem una problemàtica, en el sentit de que més població, més cotxes, més consum d'aigua, més fens, i això és una problemàtica de recursos i mediambientals que també ens implica que hi ha recurs vacacional. Per tant, el que hem de fer és arribar a un context, a un consens entre totes aquestes coses per tal de que se pugui dur a terme tot en coneixement.
Una altra qüestió. L'Ajuntament se nodreix dels dobbers dels ciutadans. Si CIBI, l'impost de béns immobles, deu ser, m'apareix l'impost a on més l'Ajuntament recapta. S'han de davallar els imposts, així com està la situació econòmica avui en dia a l'Ajuntament, s'han de mantenir, s'han de pujar, quina és la... Està clar que no s'han de pujar. Està clar que no s'han de pujar. S'han de baixar. La problemàtica de baixar els imposts és que tindrem menys recursos i que, per tant, totes aquestes coses, totes aquestes demandes que se volen dur a terme, per no se poden executar. Vull dir, estem xerrant l'adquisició d'equipaments, es fer millorar l'hospici, fer carrers, tot això, fer una pista atletisme, totes aquestes coses valen molt de milions d'euros. Fer el clavegueram de la punta, mos vendrà espero que d'aquí bastant d'any mos vendrà l'expropiació de la zona verda de Res Serenal i estem xerrant de milions. Per tant, si reduïm els imposts, coses com d'aquestes no se poden dur a terme. Perquè va de fer una volta dins el municipi, ens falten les zones lloierets i també un poc els camins veïnals. També hi ha bastantes de queixes en els camins de fora vila, que de cada dia un temps eren de terra, ara molts són d'asfalt, i entre els tots asfaltats, un poquet què s'ha de fer? S'ha de millorar el manteniment, dels camins. El que passa és que també hem de tenir en compte que Felanitx és un dels municipis, per no dir que més quilòmetres té de camins. Vull dir, és un municipi amb extensió gros i que, per tant, té molt de camins. I això, tenir-los tots ben arreglats, són molt de milions d'euros. Per tant, el que s'ha anat és racionalitzant, per tant, d'anar millorant els camins a totes les barriades i que cap queda fallona. Ara ens han concedit una subvenció de 300 i pico mil d'euros que serviran per arreglar aquells camins. També som conscients que és necessari que se millori el tema de la desbrossadora i dels fens. Podríem xerrar hores i hores sobre temes de Felanitx, quan dic Felanitx me refereixo a tot el municipi, però ara ja, per aquí vaig aquesta entrevista. Qualque cosa que no hagi pensat a demanar o que interessaria com a candidat a la batllia oferir als telespectadors de Felanitx Televisió? Home, jo crec que la gent ha de valorar tot el que s'ha dut a terme en aquesta legislatura per part del pacte i va de tenir en compte a l'hora de votar. Crec que és important també, crec que el bloc és important per dues qüestions. Una, perquè té experiència en gestió, a més hem fet una llista per una part té experiència de gestió i per altra part té joventut, però per l'altra també crec que són la força que més pot lluitar contra aquest resorgir que tenim de la dreta i de l'extrema dreta i que és important que no arribin al poder perquè moltes prestacions i moltes coses que s'han aconseguit en aquesta legislatura tornarien enrere. Per tant, crec que és important que la ciutadania tingui en compte això. Sort a les eleccions i encerts. Moltes gràcies.